Des del Servei d'Infraestructura i Serveis Tècnics de la Gerència Metropolitana Nord, cada vegada que projectem i enfoquem una nou adaptació espacial dintre dels CAPs, estem enfocant aquest projecte a que els espais siguin el més funcional possibles. Què vol dir això? Que siguin flexibles a diferents serveis. Podem parlar d'una sala d'extracció que a la mateixa vegada, en un diferent horari, es podria convertir en una consulta esporàdica d'urgències. Més o menys, aquest és l'enfoc que li estem donant a tots els projectes en quant a nivell espacial, a solució espacial, no? Que siguin espais flexibles per tot el servei del CAP. Aquesta és la peça clau en la creació de projecte. Fem una reunió pràcticament transversal i coordinada amb diferents unitats que participen en les zones intervingudes del CAP. Què vol dir això? Parlem a la referent de llis, a la tècnica de gestió i amb el coordinador del centre, per tal de que totes les persones que estan directament implicades en la proposta final siguin partícipes i en la concepció final del projecte.